Ja fa 25 anys que els carrers de la Galera s'omplen de terrissaires, plats, gots i peces de tota mena. En aquesta edició han arribat als 90 expositors i consideren que han arribat al màxim del que pot créixer la fira. Als inicis, els estands eren terrissaires de les Terres de l'Ebre, però es van anar obrint a altres comunitats autònomes i altres països, com Polònia, França o Marroc. I van ser uns primers anys difícils, molt primaris, però que ha anat evolucionant, perquè el primer any només se feia aquí al carrer Major, però després ha anat evolucionant. Al llarg dels anys s'ha convertit en una fira exitosa, no sols pel territori de les Terres de l'Ebre, sinó és una referència a nivell estatal. Enguany el país convidat ha estat el Japó, nació que pot presumir de tenir una tradició mil·lenària en l'art de la terrissa. Un poco hacemos como cerámica fusión japonesa mediterránea. Son muchas piezas, son ceremonia de té, té verde, alguna comida japonesa. Como cerámica en Japón muchas veces como vestida, kimono de la comida, ¿no? Sí, que es una cultura culinaria que le importa mucho a la hora de presentar. Entonces la gente del restaurante busca buena vajilla que compagina y también se inspira mutuamente. O sea, hay una relación de comida y vajillas un poco diferente que aquí, ¿no? La fira s'ha convertit en un clàssic del pont de l'1 de maig que atrau visitants de tot el territori. Com tots els anys, es va poder gaudir de múltiples activitats paral·leles, com tallers infantils, visites al Museu Terracota o demostracions de torn a càrrec d'autèntics terrissaires.